La màquina d'ompliment de bomba magnètica adopta un convertidor de freqüència, equipat amb una alta precisió, l'error és inferior a L o 80% negatiu. La màquina de segellat de llauna servo fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent. La velocitat de segellat a 33 llaunes per minut, la producció està automatitzada, la qual cosa millora l'eficiència de la producció i estalvia costos laborals. El cos de la llauna no gira durant el procés de segellat, que és més segur i és especialment adequat per a productes fràgils i líquids.